Hola, bon dia. Soc en Jordi, de la Biblioteca Antoni Adroer. Bé, avui 27 de març se celebra el Dia Mundial del Teatre. Però, malauradament, com que tots estem confinats a casa i els teatres estan tancats, què millor que estar-se a casa i llegir una mica de teatre. Per això avui us porto tres recomanacions de llibres, dos que són reculls d'obres de teatre, però m'agradaria començar per un tercer, que és una autobiografia, en aquest cas l'autobiografia que va treure l'any passat Peter Brook amb el títol de Hilos de Tiempo. Bé, les posades d'escena de Peter Brook, ja sigui en òpera, ja sigui en teatre, ja sigui en cinema, doncs han sorprès i encantat el diferent públic. Aquesta autobiografia recull l'evolució, l'experiència d'aquest gran director i els seus diferents viatges al llarg del món per anar coneguent personatges, anar coneguent la manera que s'entén el teatre per tal de poder explicar de la manera, podríem dir, més expressiva a una història. Un llibre, una autobiografia, que us recomano. Seguim amb un recull, ara sí, un recull d'obres de teatre, en aquest cas d'una dramaturga, que és Sarah Kane. L'editorial Arola, juntament amb el TNC, està fent totes aquestes edicions del Teatre Reunit. En aquest cas tenim el de Sarah Kane. De fet, és la primera vegada que es publiquen a casa nostra les seves obres completes. En aquest recull trobareu des de l'obra Rebentats, Skin, La mort de Fedra, Purificats, Ànsia i La psicosi a les 4:48. Una dramaturga amb una gran solidesa estètica, una gran solidesa ètica i considerada una de les majors veus de la literatura contemporània. Per tant, jo recomano aquest recull, que hi trobareu tota la seva obra completa i que val molt, molt, molt la pena. Sí que és un teatre, podríem dir, bastant dur, que et colpeja, que et sacseja, però que jo us recomano molt. I per acabar, m'agradaria parlar d'un dramaturg català que va tenir la seva repercussió en el seu moment, ja per bé com per malament, que l'editorial Avens em va treure aquest recull, que és Teatre Polèmic, de Santiago Rusiñol. Inclou 6 obres de teatre, les més aplaudides, les més polèmiques. Aquí podem trobar, per exemple, Llibertat, els Jocs Florals de Can Prosa, que la temporada passada es va poder veure al TNC amb gran èxit. Recull també L'Héroe, El Místic, El Bon Policia i la merienda Fraternal. Bé, què ens trobem amb Rusiñol? Ens trobem un irreverent sentit de l'humor i combat tots aquells discursos ideològics que busquen aconseguir un rendiment més aviat electoral que no pas el benestar individual i col·lectiu. A més, en aquesta edició de l'Avens hi ha un pròleg magnífic de la Mita Casa Coberta que no us podeu deixar de llegir. Val? I bé, com deia Rusiñol, qui busca la veritat es mereix el càstig de trobar-la. Bé, bon Dia Mundial del Teatre, una abraçada i fins aviat.